Doncs estem aquí com a protesta de les últimes mesures que han aplicat sobretot els substituts, que no només afecten els substituts, sinó que afecten a tot el funcionariat, a tot l'ensenyament públic i sobretot al funcionament dels centres, que queden afectats per totes les mesures que ens venen aplicant i per les últimes. De cara al curs vinent tornem a tenir una altra vegada una retallada de llocs de treball de més de 3.000 persones. Afecten el funcionament dels centres perquè estan pensant substituir al cap de 2 setmanes que una persona ha agafat la baixa. Això significa que aquells alumnes doncs, hauran de substituir-los entre els professors del centre. I això significa doncs, que hi ha altres alumnes que quedaran molt, molt afectats pel que fa a les seves classes. No? La mesura de no cobrament del mes de juliol en els substituts és una cosa que és una canallada, perquè hi ha 1.700 i escaig persones que han estat treballant tot el curs, comptant els dies que treballaven, i ara, quan ja estan a punt de cobrar, els diuen que no hi ha prou diners. Hi ha un acte simbòlic el dia 20, aquí també, que farem, doncs presentarem un butlletí de notes a la consellera. Està clar que el butlletí dirà que està suspesa, no?